benvingudes i benvinguts a la Llar d'Infants del Cérvol Blau. Som una llar petita i familiar. Aquest és el nostre tret identificatiu, un espai on podeu trobar l'acompanyament que necessiteu, compartint molts moments del creixement dels infants i creant una estreta relació tant amb l'infant com amb la família. En definitiva, el nostre objectiu és crear amb molta cura un ambient amb bon clima, on els infants es sentin estimats i acompanyats, i és que la llar la formem tots i totes. La llar la formen tres aules: l'aula de mitjans, l'aula de grans i l'aula de nadons. També hi ha l'aula d'usos múltiples, la cuina i el pati. L'aula de nadons és una aula molt polivalent, que s'adapta a l'evolució i al creixement dels infants. Té una aula annexa amb bressols pel descans dels més petits. Les aules de mitjans i grans estan organitzades amb diversos espais, tant de joc simbòlic, d'assemblea amb la catifa i els coixins, de descoberta i exploració i d'higiene. En definitiva, espais pensats per adaptar-nos a l'evolució i al ritme dels infants. Cada grup classe vine a la seva aula amb el seu referent, pel benestar dels infants, respectant així els ritmes de cada un. L'estona de descans la fem a l'aula de nadons, totes i tots els infants de la llar. Per altra banda, l'aula d'usos múltiples no és una sala preparada, sinó que es prepara en el moment previ a ser utilitzada, ja sigui per fer una proposta de psicomotricitat o bé per reunir-nos tots per tal de celebrar una festa tradicional, per portar a terme una proposta d'experimentació, petit grup, entre d'altres. Ja per últim, pel que fa a l'exterior, el formen un sorral que ocupa gran part del pati, una zona d'equilibri, una zona de relaxació, la zona de jardí amb jardineres i plantes aromàtiques, zona de cuina amb una taula de pícnic. El pati és un espai més de la llar, amb espais ben pensats i preparats perquè sorgeixi la curiositat i l'aprenentatge. Pensem fermament en la importància i els beneficis d'oferir als infants possibilitats d'aprendre a l'exterior. La nostra llar es defineix com una escola d'educació infantil de 0 a 3, viva i activa, enfocant la mirada en aspectes com el progrés de l'autonomia, l'acompanyament emocional, l'aprenentatge vivencial i l'enfoc sistèmic. Sense perdre la nostra essència, hem anat incloent elements d'altres pedagogies que hem cregut que tenien cabuda al nostre projecte educatiu, per les característiques dels nostres infants, de la llar i, en definitiva, del context que ens envolta. Els espais educatius de la llar estan pensats per fomentar que els infants se sentin relaxats, acollits, estimats, en definitiva, que siguin feliços. Creiem que és important el clima que es respira a la llar, tant pel que fa als espais, que han de transmetre harmonia i ordre, com pel que fa a la relació entre les educadores, l'educadora i l'infant, i entre l'infant i els iguals. Per això, a partir del segon trimestre, fomentem la relació entre els diferents grups d'edat fent propostes i celebracions conjuntes. Us farem un tastet del que és un dia a la llar. Comencem el dia amb una entrada relaxada. Un cop estem totes i tots a l'aula, ens reunim a la catifa per donar inici al dia i fer una petita assemblea, on també expliquem la proposta que farem. Durant la setmana, les propostes que es presenten a l'aula són diverses, sempre treballant diferents àrees de desenvolupament. A continuació, fem la proposta, sempre amb una alternativa pels infants, i així respectant el seu interès. Seguidament, sortim al pati amb diferents franges horàries. Un cop entrem del pati, fem un seguit de rutines. Canviem el calçat, rentem les mans, bevem aigua, canviem el bolquer, proposem un moment relaxat i ens preparem per l'àpat. En acabar de dinar, tornem a fer els hàbits d'higiene i anem a l'aula de nadons per descansar. Quan es van despertant, anem tornant cap a l'aula i oferim fruita per berenar. Abans de marxar cap a casa, tenim una estona de joc lliure i repetim les rutines d'higiene. Ens acomiadem dels infants i de les famílies, tot explicant com ha anat el dia. La llar forma part activa del context natural i cultural de l'entorn. Donem molta importància que l'infant tingui contacte amb la natura, amb els arbres, la terra, l'aigua. Per aquest motiu, introduïm materials i elements naturals dins l'aula, com per exemple, de forma permanent, plantes per tota la llar, així com també portem a terme propostes a l'exterior pensades per acostar als infants als elements que formen el cicle de la vida i sortides per l'entorn més proper, com per exemple el Parc de Sant Miquel. Un dels pilars de la nostra llar és tenir un vincle estret amb les famílies, donant molta importància a la comunicació i d'aquesta manera construint conjuntament un entorn que enriqueix a tots i a totes. S'anima les famílies a col·laborar i a participar a través dels seus coneixements i habilitats, en propostes pels infants o en diferents materials per a ells. L'Associació de les Famílies, AFA, s'impliquen en el projecte i col·laboren activament amb la compra de materials i facilitant el desenvolupament de diferents activitats i festes durant el curs, ja que són persones compromeses amb l'entorn que els envolta,
Alhora també participen a partir del Consell de Participació. En definitiva, estan presents per les necessitats que sorgeixin al llarg del curs per a aquesta petita família. A més, dir-vos que tenim un projecte de col·laboració amb l'Escola Municipal de Música. Venen un dia a la setmana per treballar la intel·ligència emocional dels infants a través de la música. L'arribada d'un infant a la llar és un esdeveniment molt important i, com tot allò que és important, s'ha de preparar. Tenim una visió global. Acollim amb especial cura tant els infants com a les famílies, amb respecte i amor. L'equip el conformen 5 professionals: la Montse, directora de la llar d'infants, l'Anna, la Neus, la Patrícia i la Berta. Es tracta d'un equip cohesionat, divers i complementari, il·lusionat i compromès amb la llar i la seva comunitat. Considerem que un acompanyament càlid i proper és de vital importància pel correcte funcionament de la llar i per a que els infants puguin aprendre i evolucionar assolint els seus objectius. Què heu fet avui? Us mostrem un fragment d'un article que vàrem llegir a una formació sobre observació i documentació. Quan venen a buscar el fill, les famílies sovint pregunten: què heu fet avui? La pregunta implica una resposta del tipus: hem fet un collage o hem fet música. En realitat, per als infants d'aquesta edat, tota experiència és una activitat. Estar a la finestra i observar el camió de la neteja al carrer de davant de l'escola, que aixeca, buida i torna a posar a terra els contenidors, és una activitat. Rentar-se les mans, o sigui, obrir l'aixeta, sentir l'aigua que corre pels palmells de les mans, mirar l'aigua que s'escola pel desguàs, prema l'ampolla del sabó líquid, escampar el sabó entre les mans, fregar-lo entre els dits, esbandir-se les mans, rentar-se-les diverses vegades pel plaer de fer-ho, aixugar-se-les, és una activitat. Canviar-se les sabates quan entrem del pati, intentar tornar-ho a fer, és una activitat. Un projecte basat en la vida quotidiana, amb les seves infinites microactivitats, recurrents però sempre diferents, riques de descobertes compartides i de converses. Per als petits, la vida quotidiana és una espècie de laboratori continu. Aquest text sempre el llegim a la reunió d'inici de curs amb les famílies, ja que reflexa el dia a dia i la importància que té cada moment que es viu a la llar.